Hola, moltes gràcies. Bé, la Mar ja ha fet també el protocol, però jo no me'n puc estar. Tenia moltes ganes, d'una manera molt sincera, de fer uns agraïments. En primer lloc, en els ponents que generosament estan disposats a participar, gent de molt de renom en el seu camp, sigui des del sector de l'anàlisi o sigui des de la praxi, que estic segur que ens aportaran molt. En Josep Maria Canyelles, Ferran Suai, Jaume Roure, en Josep Mateu, el nostre amic Josep Lleis Segur. També tots vosaltres per ser-hi aquí, perquè és evident que no hi ha teatre sense públic, sou el públic necessari, a més podeu ser uns grans actors potencials en aquest tema de la llengua i l'empresa, i tal com ha dit la Mar, el fet de que hàgim pogut aglutinar un nombre important de persones ens anima a que això tingui la màxima continuïtat. Aquest és l'esperit, tractar del tema de la llengua i l'empresa des de diferents visions que segur que ens donarà per molt. I per descomptat també vull aprofitar per agrair la gran feina que sempre ens fa en Jordi Benent, el nostre director, el director d'aquesta fundació, de la Fundació Vincle, que també és qui té el major mèrit de que això arribi a bon port. I ja d'una manera també molt destacada, i a part de tot el que deia, l'honorable conseller, el senyor Francesc Xavier Vila, ens honora, li deia al moment de saludar-lo, per una banda el sol fet que sigui aquí, ens honora com a entitat emergent, com a entitat que d'alguna forma s'està reinventant de nou, i també pel que ens agrada més és perquè demostra que hi ha un interès creixent en el món de l'empresa, ho comentàvem abans, hi ha un interès creixent no només com a entitat que genera molta literatura, encara que sigui banal, que és com la vèiem abans, l'etiquetatge, sinó també com una font de socialització. Aquest acte ho ha dit poc o molt la Mar, i us descriuré en tot cas una mica més per qui pugui tenir interès. Organitza la Fundació Vincle, que va sorgir ja fa anys de Plataforma per la Llengua i que ara està fent un èmfasi especial amb el tema de llengua i empresa. I som un grup de gent del món de l'empresa, sigui des de l'associacionisme, sigui des de les pròpies companyies, que creiem que això és necessari, que forma part de la nostra responsabilitat social i que volem ajudar a contribuir-hi de la manera que sigui. Aspirem a ser molts més, per això vam fer aquest primer manifest en aquesta mateixa sala i us convidem tant se val a participar-ne i a fer un bon gruix. I anant a la trobada, o si em permeteu fent una mica de digressió prèvia, voldria citar un article que em va agradar molt, procuro seguir, Antoni Soler, crec que és conegut de tots, potser més com a còmic, però també és un gran articulista i un gran analista, crec, de la realitat del país. I fa uns dies, a la contra de l'Ara, apostava per una sèrie de mesures, jo diria, bastant dràstiques, no?, per aconseguir un bon nivell de normalitat lingüística. I això ho voldria traslladar en el nostre terreny, en el de l'empresa, perquè el que feia era molt més general. Parlava de militància lingüística. Aquí penso que nosaltres juguem amb un gran avantatge. Els que som aquí segurament som empresaris, directius, membres d'associacions o de l'administració que tenim un cert poder d'atracció, que podem decidir, podem influir més que potser un ciutadà corrent, a part de que també som ciutadans i també som consumidors. Per tant, hem d'aprofitar aquesta possibilitat i assumir molt clarament, com suposo que ens dirà segur en Josep Maria Canyelles, que forma part de la nostra responsabilitat social corporativa defensar i fer present la llengua pròpia. Es parlava d'inversió massiva amb la catalanització. També tenim molt clar des del grup que de la mateixa manera que volem tenir una posició molt positiva i molt col·laborativa amb l'administració i en cap cas com a empresaris que som volem cap tipus de coerció, que sabem que és contraproduent, sí que pensem que s'han de destinar recursos per fer-ho possible. Els nostres són molt limitats, l'administració en té molts més, d'estructurals, de conceptuals i d'econòmics, on hauria de tenir. Ens alegrem molt que de moment hi hagi una conselleria que sabem que s'està construint, però és molt bona notícia, es fa amb un entorn d'un partit no estrictament nacionalista, això segons com ho mirem també té la seva part positiva, es despolititza, diguem-ne, la llengua, que és el que cal, i es fa més transversal. Per tant, benvinguda a la conselleria, molts ànims i sobretot penseu en nosaltres, penseu també en el món de l'empresa. Parlava d'un altre tema, que és molt econòmic, però poder aquí no el lligaria tant, que deia que cal definir un model de país que no passi pel creixement desbocat. Ho comparteixo totalment, tot i que el sector empresarial potser en conjunt contribueix al contrari, però en tot cas crec que sí que hauríem de fer una reflexió sobre cap on volem anar com a empresa i com a país i potser valorar més els aspectes qualitatius que sempre ens han distingit.
I finalment parlava de l'obligatorietat del coneixement i ús del català d'una manera molt dura, molt dràstica. No sé, en tot cas, nosaltres sí que pensem que hi ha d'haver normativa, que ens facilitaria molt la tasca que hi hagués una normativa. És cert que a l'empresari no li agrada cap tipus de coacció, almenys l'empresari català us puc dir que és un empresari molt liberal, no vol que ningú li marqui la línia a seguir, però també és cert que hi estem molt acostumats. Nosaltres mateixos ens autoimposem auditories, per tant no ens vindrà de nou que hi hagi unes lleis que s'hagin de complir sempre i quan es facin en mesura. L'únic que demanem és que es facin bé, que es facin en mesura, amb una labor pedagògica prèvia, amb uns terminis, però que es facin, que no s'eternitzin com passa amb el Codi Català del Consum. I bé, amb tot això diria que Antoni Soler no ha arribat a tractar el que fem avui. El que fem avui, diguem que el català suma, que el català és negoci. Això no es pot desprendre massa d'aquests 4 punts. Jo diria que em faltaria un 5è, que és la capacitat de seducció. Hem d'aconseguir, perquè és així, que el català sedueixi. El català ha de ser l'eix vertebrador de la societat. Crec que hi sortirem guanyant tots, propis i nouvinguts. Pot ser-ho també de les empreses, un tret identitari cabdal en tot tipus d'empresa, i siguent més pragmàtics encara és un motor d'ascens social i de posicionament d'empreses. I això es tracta que ho cultivem i que ho fem saber des de les institucions i des de casa nostra, que crec que és el que ens demostraran aquí empreses que en són un bon exemple. Això no ho podem oblidar, aquesta vessant integrativa, instrumental, dèiem, com sigui, però sempre amb una clau molt positiva. Ho tenim molt clar també des d'aquest grup, hem de ser sempre positius en el tractament de la llengua, hem de donar suport a les institucions a l'hora que exigim, però hem de donar suport, hem de creure en les institucions, les hem de seguir i ho hem de fer possible. I per acabar, ja faria el que fan en qualsevol concert, que conviden a comprar els 4 discos que han dut. Us convido, insisteixo, si voleu ser realment actors d'aquest canvi, per descomptat que a nivell personal feu tot allò que pugueu, que és el més important, però també si voleu fer pinya amb altres persones, amb altres empreses que creuen que això és necessari, us podeu adherir a Vincle. Tot just ara hem obert les primeres adhesions, no comptàvem amb socis propis com a tal, ara iniciem aquest procés, o simplement us podeu subscriure en el butlletí digital o adherir-vos en aquest manifest que vam aprovar en aquesta mateixa sala fa poques setmanes. Un cop més, moltes gràcies, honorable conseller. Enhorabona també perquè heu aconseguit el pla lingüístic i per pensar en l'empresa, i sabeu que ens tindreu sempre al vostre costat. Moltes gràcies.